No tenemos que aparcarlas, hay que aprender mucho de ellas. La gent major, en el seu dia, va alçar el país i ara estan ahí ficats en casa i a que feliç companyia i no deixar-los aixina, perquè hi ha gent que ho veus. Perquè se fan majors no tenen el perquè tractar-nos mal. Treballar en ells és molt bonic perquè són l'experiència de tota una vida, ells ens transmeten sabidoria, saber estar, a més, com podem comparar la seva vida anterior de quan ells eren joves a com és ara la nostra vida de joves. Com haveu vist, avui hem començat d'una manera diferent i especial l'informatiu d'aquesta setmana, i és que l'1 d'octubre se celebra el Dia Internacional de les Persones Majors. Per això, avui voldríem rendir un sentit homenatge a totes aquestes persones majors que han treballat molt per tal que avui gaudim de tot el que tenim. Ara sí, benvinguts a les 10 notícies de la setmana. L'antiga estació de Renfe es converteix en una exposició de fotografia de carrer. Una nova oferta turística pel Parc Natural del Túria junt al millor amic de l'home. L'equip femení del club de pàdel baten un nou rècord. Una nova actuació de neteja en un punt negre de brutícia a Carassols. Rendim un homenatge a totes les persones majors del municipi i del món. Per vosaltres, en Històries Vives. L'Associació d'Aficionats a la Fotografia de Riba-roja de Túria varen realitzar la segona exposició col·lectiva front a l'antiga estació del tren. Una exposició de carrer que comptava amb la imaginació i el treball d'alguns dels fotògrafs del nostre municipi. L'antiga estació del tren es va omplir de molt d'art de la mà de l'Associació d'Aficionats a la Fotografia de Riba-roja. Una exposició composta per fotografies pròpies amb textos i títols significatius per a cadascuna de les imatges. Porque hasta ahora habíamos hecho la primera exposición colectiva que hemos hecho durante el mes de agosto fue solamente de imagen. Y en esta hemos cambiado y hemos introducido también los textos. Cada uno ha elegido el texto que más acomoda o más siente la imagen que está representando. Y creo que lo que más le llama la atención es que haya una imagen con un texto. A més, tot i que no hi ha un fil conductor entre totes les fotografies, sí que hi ha un sentit, el deixar llibertat a la imaginació. Intentamos que la imagen pues decir algo más de lo que nosotros hemos sentido al hacerla. Y no tiene una temática, no habla ni de puentes, ni de ríos, ni de parques, ni de molinos, simplemente cada uno expresa lo que mejor considera y es libre. I com tot el que està passant en l'actualitat, aquesta exposició i el lloc on està situada està marcada pel coronavirus. Bueno, pues pensàvem que eixir al carrer i exposar un poquet les nostres fotos i les nostres vivències o els sentiments, no sé, que cada un tenim a través de les fotos que fem, pues era una bona idea per a que la gent poguera conèixer-nos també un poquet i poguera gaudir un poc també de coses diferents, ja que no s'han fet festes ni s'ha fet res. I bueno, pues este lloc pues mos paregué molt bé perquè té trànsit, té gent i no dona lloc a que n'hi hagi aglomeracions, no? Entonces la gent pot circular perfectament i guardar les mides, totes les mesures de seguretat que estem intentant tots dur. Aquesta exposició, tal i com asseguren els seus organitzadors, es realitzarà cada divendres que el temps ho permetisca i no hi hagi cap inconvenient. Per tant, haureu d'estar atents a les xarxes socials per tal de poder assistir a aquesta exposició que es troba al carrer. Una nova oferta turística i d'esport arriba al nostre municipi de la mà del Tourist Info i l'associació Túria Canina. Una manera de gaudir i conèixer el nostre entorn junt als nostres millors amics, els gossos. Turisme amb gossos. Aquesta és la nova iniciativa que es promou des de Túria Canina i el Tourist Info de Riba-roja. Durant el matí del dissabte es va unir l'activitat moderada, el turisme pel nostre Parc Natural del Túria i la companyia de les mascotes. Perquè per a nosaltres el nostre gos és part de la nostra família i moltes vegades hem de deixar-lo en casa perquè les activitats no estan permeses per a gossos. Llavors estem reivindicant això, que els gossos educats poden vindre i entrar en qualsevol lloc i participar com a membre de la família, junta la resta.
El recorregut que es va fer va ser d'uns 6 quilòmetres adaptat per a tota la família i també perquè els gossos el poden realitzar sense cap inconvenient. És una ruta pet friendly en la qual daremos un paseo por el río y iremos explicando algunas características del parque natural y también de los elementos patrimoniales que podemos encontrar y bueno, y que los perros disfruten también un poquito del río y del agua y que se la pasen bien también. Aquesta iniciativa és una forma de diversificar el producte turístic del nostre municipi i així poder incloure cada vegada més a tots els ciutadans del nostre municipi sense necessitat d'excloure ningú. L'equip femení del Club de Pàdel de Riba-roja ha passat a la història per guanyar 11 títols autonòmics consecutius i alçar per novena vegada el títol de campió absolut de la Comunitat Valenciana per clubs. Tot un honor i exemple per a l'esport del nostre municipi. Per 11a vegada consecutiva, el Club de Pàdel de Riba-roja s'ha fet amb el títol de campió absolut de la Comunitat Valenciana per clubs. Un reconeixement per a tot un equip per qui es va apostar fa 11 anys. Pues ja n'hi hauria que remuntar-se fa 12 anys, quan vàrem apostar per crear un equip femení. En aquell entonces no n'hi havia ni campionat per equips en la Comunitat Valenciana femenins, sols n'hi havia masculí. Apostarem per un grup de xiques que venien a entrenar amb nosaltres i que veien que tenien moltes possibilitats. Hem estat peleant i recolzant el pàdel femení per els drets que pensàvem que mereixien les xiques. I a partir d'aquella aventura, pues, bueno, campionat autonòmic que s'ha jugat, pues, l'equip de Riba-roja ha sigut el guanyador. Aquest triomf és tot un exemple per al poble de Riba-roja i els seus esportistes. Sí, un orgull de comptar un equip com el del pàdel, un equip femení que l'entrenador Toni Teresí ha treballat des de fa molts anys, quan quasi ningú pensava en el món de la dona en l'esport, pues Toni ja es comença a treballar en la dona, en els equips femenins i efectivament a treure un gran club de pàdel, el pàdel Riba-roja. Jo vull que agrair moltíssim el treball de l'entrenador i de les jugadores, no? Que són les que eixen a la pista i donen tot per a guanyar. Sí, m'orgull com a Riba-roger que un entrenador com Toni siga el més llaureat, el que més títols té de qualsevol club d'Espanya a nivell de pàdel. Y estamos encantados. Los éxitos que está cosechando Toni en el pádel, sobre todo femenino, pues es un ejemplo a seguir para los niños y niñas del municipio. A ver si sabemos que, bueno, o desde aquí informamos que tiene una oferta amplia de clases de pádel en Riba-roja y animar a todas las niñas y niños, en este caso las niñas por el campeonato que han conseguido y que llevan 11 campeonatos seguidos, pues que sepan que tiene una salida ahí en el pádel, que es bastante chula y es una manera totalmente chula de hacer deporte en el municipio. Y si se le pregunta a Toni Teresí on resideix la clau per a tot el seu èxit, ell es respon això. Pues ja una pregunta que ens fan molt, perquè clar, ara les xiques pues, són molt conegudes i bueno, diuen és que tens un equip molt bo, però bueno, la clau crec que ha sigut apostar quan pràcticament ningú creia en elles, apostar per elles i sobretot enfocar els campionats cada any com si fora la primera volta en la màxima humilitat i respecte a tots els equips rivals. I si vols formar part d'aquest club? Portem una escola a part dels equips de competició. La veritat que nosaltres mai havíem deixat de costat el que és l'esport amateur i de formació. Llavors l'oferta que tenim és de classes per a tot tipus de gent. Xiquets a partir dels 10 anys, adults, iniciació... I bueno, si volen contactar, pues, poden passar-se totes les vesprades per el poliesportiu o bé contactar al meu número de telèfon, que és el 653 95 15 72. Són habituals, per desgràcia, els abocadors incontrolats produïts pels escombres que tenen la gent d'una manera incontrolada i incívica. Una problemàtica que obliga a fer importants tasques de neteja i de condicionament dels espais. Cada vegada és més habitual veure abocadors formats per la despesa de fem i d'enderrocs incontrolats en punts on no està habilitat. Per això s'han incrementat les operacions de neteja per tal de deixar en òptimes condicions aquests punts de brutícia. Pues fem una altra campanya, com vam fer al principi de l'estiu, per a replegar el que són els enderrocs en determinats punts que, com bé veieu, pues tenen un munt de, pues això, de,
de restes que no tenien que estar, però que nosaltres tenim que fer aquest tractament, per lo menos per a netejar-lo i deixar-lo bé. Però des de l'Ajuntament es vol recordar que aquesta conducta incívica no és necessària, ja que hi ha moltes alternatives i més còmodes per a tota la ciutadania. Se fa per tot el terme municipal. De fet, hi haurà vora de 40 punts, tant en zones de disseminats com en zones d'urbanitzacions. És cert que les zones que no estan urbanitzades i que diguem que estan una miqueta més amagades tendeixen a que la gent puga fer una miqueta més d'impunitat pues, aquestes actuacions i aquests comportaments tan incívics que veiem així darrere, però se fa un repàs de tot el terme municipal per a intentar tindre el nostre terme municipal pues, com toca, net, la Ribarroja neta, estem perseguint, i lògicament també fent una conscienciació a poc de que això no té per què ser aixina, perquè n'hi ha un servici que t'arreplega els mobles, que t'arreplega la poda a la porta de la teua casa. Recorda, si vols tirar enderrocs, mobles o altres deixalles, pots cridar al telèfon gratuït 900-714-318 de dilluns a divendres de 9 del matí a 9 de la nit per tal que acudisquen a la porta de ta casa i s'ho puguen emportar. L'1 d'octubre se celebra el Dia Internacional de les Persones Majors a tot el món i des d'ací volem fer un recorregut per totes aquelles associacions i espais on els nostres majors fan possible que continuï la seva activitat i conserven la seva il·lusió. Tot el món ha escoltat parlar i ha mencionat el terme tercera edat, però ara es denomina adults majors i consta de tres etapes diferenciades. D'una banda estan els majors de 60 a 70 anys, coneguts com senectut, dels 72 als 90 denominats vells i majors de 90 anys, coneguts com grans ancians. I per això aquesta setmana celebrem una data molt important. El dia 1 d'octubre hi ha que commemorar-lo perquè hi ha que consagrar i sobretot promoure el dia del major. Ells han desempenyat un paper molt important a la nostra societat i penso que hi ha que crear polítiques i programes per als membres de la tercera edat. Des de l'Ajuntament es du a la fi un programa molt complet anomenat Programa del Major, on es realitzen activitats de tota mena per a tots els majors de 55 anys que vulguen fer esport, tallers de tecnologia i de pintura, entre altres. Des de l'Ajuntament estem treballant per a l'àrea del major, per a que les seues activitats no es queden parades, encara que estiguem en una situació atípica, i sobretot per a ells, han seguit fent activitats. Aquest estiu han tingut el que és el swing, han tingut la marxa nòrdica, han treballat des de la televisió i des de les seues cases pues, tallers de memòria, tallers de pintura, o sigui, tot el que puga a ells pues, poder-los donar aquesta miqueta encara d'il·lusió per a poder tirar el dia endavant. Són aquells que han fet possible que a Ribarroja estiguem avui com estem, que han fet possible aquesta transformació de tot l'estat espanyol. Jo crec que siguem moltíssim a aquesta generació. Estem parlant de la gent de 90, 80, 70, 65 anys que s'han jubilat. I jo crec que una societat moderna, una societat es deu de medir també per el grau d'afectivitat i de poder consolidar els drets dels nostres majors. El dret a tindre una bona pensió digna per a jubilar-se, a una bona assistència quan necessiten ajuda, diríem, dels hospitals, sanitària o ajuda psicològica. Jo crec que els nostres majors són, diríem, una de les assignatures pendents encara, no? A més, Ribarroja compta amb l'associació de l'UDP, on els jubilats poden gaudir del seu temps lliure i aprofitar fent tota mena d'activitat. A l'UDP som una sèrie de persones que se ficarem així i organitzarem això perquè tinguera la gent major del poble pues tinguera un lloc d'ocio i on entretindre i on vindre a fer activitats, a jugar al seu xoc i a distraure, perquè la gent major pues, normalment quan ja acabarà de treballar pues, necessitava un espai d'ocio, de diversió. Avui en dia entrarem 11 persones en la directiva. 11 persones, me toca a mi pues, ser el president i al poc de temps, pues, per qüestió de salut, pues, una de les persones pues, es donarà baixa i en aquest moment ne som 10. Jo crec que som una organització de gent relativament jove, relativament, perquè bueno, avui una persona en 60 anys la troba jove encara i cada un pues, té la seva missió, cada un té la seva cosa.
i això, 11 persones són més que són. L'UDP compta amb sopars de cap d'any, celebren les bodes d'or dels seus socis, realitza festivals de Nadal, setmanes de la cultura i sopars multitudinaris per a recaptar diners per a malalties que afecta sobretot aquesta part de la societat. I el nom de Riba-roja, te tinc que dir que la UDP el porta molt, molt, inclús fora de la comunitat. En una altra regió, com per exemple la regió d'Aragó, Teruel, amb nosaltres estem més germanats i estem fent coses molt importants. També Riba-roja compta amb un voluntariat de persones que visiten a la gent major que està sola a les seues cases o en residències. I és que per a tots hi ha temps. I nosaltres el que fem és anar a fer companyia a persones majors que no eixen de casa, per les circumstàncies que siguin, enfermetat o que ja no poden caminar, qualsevol cosa. Entonces ho demanen o bé la persona, l'usuari, que diguem nosaltres, o els familiars, ho demanen els serveis socials, m'avisen, m'ho diuen, vaig a veure-los i entonces ja quedem i envio una parella de voluntaris a fer-li companyia. Però per les circumstàncies que estem vivint, aquesta companyia no està podent ser possible. El coronavirus, l'únic que passa és que no hem anat a visitar a ningú. No ens ho diguen ja de València, conforme estaven les coses, que no anàrem. I que també estàvem anant a residències i tampoc. Entonces, portem ja 6 mesos que no hem anat a visitar a ningú. I és que a Riba-roja comptem amb 2 residències, la residència d'Entre Naranjos i la residència Edad de Oro, les quals han viscut el coronavirus d'aquesta manera. Hemos trabajado todos juntos al 100%, lo cual nos ha dado al día de hoy pues que estamos limpios de todo. Y también estoy muy contenta con los abuelitos, por conforme lo están llevando, que a día de hoy nos siguen demostrando que son fuertes hasta en esta situación después de todo lo que han vivido. Lo más curioso de todo eso es que cuando alguien me preguntaba, bueno, ¿tú qué tal ahí en la residencia? ¿Cómo esteu? Se pensaven que això és més risc encara de lo que és, perquè el problema està fora. Jo explicava així, és que el problema està fora, no està dins. El problema és que l'entrem. Mucho sentimiento de ver que no podemos ver la familia, de ver que estamos aquí y estamos pendientes por si nos pasa o no nos pasa, y todos con mucha ilusión de ponernos buenos y de que esto cambie y que abran la puerta ya para que nos veamos todos. I és que el que més troben a faltar són els gestos on demostren tota l'estima que porten dins. Esperem que passi aquesta crisi, que puguem donar-se abraços, perquè en un abraç ho dius tot sense dir res. Besos. No és igual que venir i que te den un beso i te un abrazo, perquè eso y un abrazo es igual que más todo el mundo. A més, Riba-roja també compta amb un centre de dia on la gent major pot anar a passar els matins i vesprades i estar cuidats mentre els seus familiars no poden fer-se càrrec d'ells. Això és molt pesat, però així no, així estem de categoria. Però en casa, quan estem en casa, a mi me cau la casa damunt. Perquè mos traten molt bé i estem molt a gust, per lo menos jo i les meves companyeres. Totes estem a gust. El dia, la setmana que no venim és com si mos caiguera el món damunt. Al centre de dia de Riba-roja es compta amb professionals que ajuden els majors tant en el seu intel·lecte com en la seva mobilitat. I si al jardí, si fa un dia de solet, podem eixir al jardí a caminar, fem activitats així fora. Després dins, cada setmana fem un tipus d'activitat diferent. Podeu veure que fem vídeos, es fem fotos, es fem un munt de coses. I res, els usuaris estan molt contents, estan molt a gust i intenten que se manegin. Treballar en ells és molt bonic perquè són l'experiència de tota una vida, ells ens transmeteixen sabidoria, saber estar, a més, com podem comparar la seva vida anterior de quan ells eren joves a com és ara la nostra vida de joves, i això ens dona molta força i molta energia per a seguir endavant, perquè són persones super lluitadores i que cada dia s'esforcen per seguir endavant, i tot això ens fa a nosaltres apoyar-los i cuidar d'ells i fer el millor possible per a ells. Però els adults majors també tenen la seva autonomia i associacions per a gaudir del seu temps lliure. Pues la asociación Tirius, llevamos 32 años fundada, es dedicada a la mujer, es una federación. Entramos Valencia, toda la provincia de Valencia, Alicante y Castellón. En Valencia tenemos psicóloga, tenemos abogadas para toda la socia de
que pertenecen a Tirius puedan hacer una consulta. Tenemos casas tituladas para mujeres maltratadas también en Valencia y todo lo que aquí nos pregunten las destinamos a Valencia. Aquí localmente pues hacemos talleres de bolillos, de pintura, de corte y confección. Hacemos viajes del día, de fin de semana, de 4 o 5 días. La gente está deseando salir de viaje. Ya me están preguntando que cuándo nos vamos de viaje, pero imposible. Dones de la Mediterrània és una associació que, com ja quasi tot el món i en el poble se sap, porta quasi 30 anys. Entonces, pues así tenim gent que és realment major, que inicia esta associació, ne tenim a muntó i està ahí i moltes encara quasi que donant el callo, repartint loteria i fent moltes, moltes coses. Nosaltres en esta associació i sobretot en este any que ens ha tocat viure això, teníem un projecte que era veure de quina manera iniciaven coses per a que gent més jove se poguera adherir a l'associació. Des de l'inici de la pandèmia del coronavirus, les persones entre 80 i 90 anys han sigut els que més morts han registrat a la Comunitat Valenciana. En total se sumen 647 morts tan sols en aquestes franges d'edat. Per això, és per ells per qui hem de lluitar, perquè el dia del major és l'1 d'octubre i tots els dies de l'any. Avui tenim un Històries Vives diferent. Diferent perquè no conta la història d'una persona o un col·lectiu en particular, sinó que farem un repàs i destacarem la vivència, la importància i la necessitat de cuidar dels nostres majors. Gràcies. El grau de desenvolupament d'una civilització es medeix pel tracte que es dona a les persones majors. És aquesta generació la que ha aconseguit que avui tinguem el que tenim i puguem gaudir de totes les llibertats amb les que comptem. No n'hi ha que oblidar que són el col·lectiu més vulnerable i penso que n'hi ha que repassar els nostres pensaments, revisar-los i ser molt solidari en el col·lectiu de la tercera edat, sobretot en el moment que estem passant. I n'hi ha que cuidar-los a muntó. Així que aquest dia penso que n'hi ha que recordar-se molt d'ells, però no aquest dia sol, sinó tots els dies de l'any. La gent major, en el seu dia, va alçar el país i ara estan ahí ficats en casa i a que feliç companyia i no deixar-los així, perquè hi ha gent que ho veus, no en les cases, en residències, que veus com si fos un trastó. La gent major se mereix tot el bo. Perquè ha sigut la generació que passà la postguerra, que tingueren després 40 anys de no tindre llibertats. I en aquest moment, que pareixia que més o menys tot anava bé, que ells tenien, pues, no sé, l'hogar del jubilat, que anaven tan a gust, que tenien aquests viatges, que feien aquestes festes, i que tot això s'ha escatallat en aquestes edats, pues jo crec que és molt fotut. I és que tots coincideixen en la importància d'escoltar i de posar en valor l'experiència d'aquesta generació lluitadora, treballadora i valenta. Pues muy, muy importante. No tenemos que aparcarlas. Hay que aprender mucho de ellas. Yo ya estoy casi en las mayores. Intento lo que yo he vivido, dar ejemplo a mis hijos y a mis nietos. El mayor és una peça que s'ha de cuidar molt, perquè són una font de sabidoria. Vulguen o no vulguen, són una font de sabidoria. Us tenen experiència en una cosa, us tenen una experiència en una altra, i jo crec que s'han de mimar, s'han de cuidar, i crec que s'ho mereixen també, ja moralment ja s'ho mereixen també. I a més, per a la gent més jove, tot un exemple a posar en valor. Treballar en ells és molt bonic perquè són l'experiència de tota una vida, ells ens transmeteixen sabidoria, saber estar, a més, com podem comparar la seva vida anterior de quan ells eren jovens a com és ara la nostra vida de jovens, i això ens dona molta força i molta energia per a seguir endavant, perquè són persones superlluitadores i tot això ens fa a nosaltres pues, apoyar-los i cuidar d'ells i fer el millor possible per a ells. Una generació que ha treballat molt durant els seus anys de joventut. Jo he anat a tot a treballar. Ha anat al vimbre, ha anat a la canya, ha anat a la cortina, ha anat a la ceba, xitar-me per terra. I ha treballat molt, per això estic com estic. Però ara això per mi ha sigut el cel. No he tingut ninguna vacació mai en la vida.
ni un dia. I per mi això tot són vacacions. Treballar, anar a la seva, anar a plegar olives, a plegar garrofes i després venir a França a treballar i me'n vengui per casar-me i tornar-me a anar. Però el món me tingui aquesta feina i ja me quedi en Espanya. I que quan semblava que podien gaudir, el coronavirus ha arribat per a convertir-se en un dels seus principals enemics d'avui. Si em pots agarrar-ho, claro, que nosaltres ja som abuelets, ja som vells. I si ho agarrem, adiós per sempre. Però malgrat el pas del temps i tots els obstacles que se'ls presenta, ells sempre ho afronten de la millor manera possible. Qué bonito es cuando duerme, que parece una amapola entre los trigales verdes. I fins ací el programa 7 dies notícies de la setmana. Nosaltres ens acomiadem, però vos recordem que seguim treballant per tal d'apropar-vos tota l'actualitat de Riba-roja a les cases. També podeu seguir informant-vos amb més notícies a les nostres xarxes socials. Gràcies per estar ahí un dia més i esperem que tingueu una molt bona setmana.